Molt bla, bla, bla i molt poca llenga i fets. Activistes a internet pregunten a cegues als polítics de Barcelona. El 22,4% dels barcelonins i barcelonines són persones migrades. I moltíssimes més, que no són comptabilitzades, són persones racialitzades de diferents orígens ètnics. M'agradaria saber com heu assegurat una representació proporcional de les diferents realitats ètnico-racials de Barcelona a les llistes electorals. Jo a la meva llista hi ha gent d'origen pakistanès, hi ha gent d'origen sud-americà. Ens hauria agradat molt poder signar amb la resta de partits una proposta que va circular per eliminar els discursos racistes i xenòfobs de la campanya electoral. Per desgràcia no va poder ser perquè no se'ns va deixar incloure en això, doncs el racisme o la xenofòbia contra les persones, jo que sé, procedents d'Andalusia. El ciberassetjament cada vegada és més comú entre tothom. Quines mesures proposaríeu vosaltres, tenint en compte que una persona es pot fer un perfil fals, insultar-te a través d'aquest perfil fals, ficar fotos teves, parlar de tu, dir infinitat de coses? Com podem parar i frenar el ciberassetjament que es viu a les xarxes socials? Mira, la Facu, doncs, jo sóc una... M'encanta que m'hagués aquesta pregunta perquè a mi, va, bueno, és el meu pa de cada dia. Però a part d'això, jo ja he anunciat com a les mesures estrelles de la campanya Ciutadans volem crear a Barcelona un hub de la ciberseguretat. Segurament sabràs, el Clínic va patir fa poc un espectacular ciberatac, també n'han patit la Universitat Autònoma de Barcelona, en pateixen molts particulars i petites empreses. Com a persona que es presenta a les eleccions municipals de Barcelona, defensa controlar el preu de l'habitatge de lloguer i quines mesures duria a terme per aconseguir-ho? Bé, Eric, el lloguer és el drama de Barcelona. El que s'ha de fer és donar seguretat jurídica als propietaris, baixar els impostos als propietaris, incentivar el lloguer, zero ocupació. Jo proposo que l'Ajuntament avali a la gent jove perquè pugui donar la famosa fiança, les garanties que una persona jove que no té una seguretat laboral no pot donar per entrar legalment en un pis. Donareu espai a l'activisme ambiental i ètic com és, per exemple, el veganisme? A Barcelona s'ha donat massa espai i activismes dubtosos. O sigui, l'Ajuntament de Barcelona s'ha caracteritzat per una xarxa clientelar d'activismes que a vegades sota etiquetes molt boniques, medioambientals i tal, el que són és, bé, són petites màfies. Sí, estem pels activismes sincers, generosos i entregats, però aquests normalment es caracteritzen per no cobrar de l'Ajuntament. Com pot el seu govern o com pot el teu partit lluitar amb polítiques sobre canvi climàtic i que siguin un punt important i fort en la seva agenda i en l'agenda de les institucions? I també, com podràs fer que el turisme sigui un turisme sostenible, respectuós amb el medi ambient? Bé, m'agrada l'Albert perquè és una persona aquesta que ho vol tenir tot. Vol tenir turisme, vol tenir medi ambient. Bé, jo no sóc la Greta Thunberg, però sí que estic també molt motivada amb el medi ambient. Hi ha moltes coses que es poden fer, per exemple, si no volem que els creuers contaminin, no hem d'impedir que vinguin creuers. Potser hem d'electrificar el port, doncs perquè no contaminin, doncs perquè no siguin de combustió. No hem d'impedir que s'obrin més hotels, sinó que hem de tenir una regulació sensata. No hem de tancar els búnkers, sinó potser no haver deixat podrir la situació als búnkers. Però Albert, no pateixis perquè jo també ho vull tenir tot i també penso que mica en mica, amb la feina ben feta, ho podrem tenir tot o tot el que es pugui tenir.